Good morning. Estic anant a la pràctica de cotxe. Són una mica abans de les 9 del matí i avui passaran moltes coses. Primera cosa que passarà, estic anant a l'autoescola i faré pràctiques, però no ho gravaré perquè cada vegada que ho gravo faig pitjor. I segona cosa que passarà, vaig al Primavera Sound. A tot això, avui m'he llevat amb moltíssima ansietat, ja em passa a vegades, A vegades em llevo i m'he d'estar 15 minuts al llit perquè no em puc moure el braç de l'ansietat que tinc. Realment estan sent uns dies duríssims a Can Quint de Galins perquè m'estan passant tot de coses que no em mereixo i hi ha moltes persones, és a dir, la meva família, que ja m'havien decebut, però que això ja està sent una barbaritat. És que no tinc ni paraules. Bona manera, de començar el vídeo amb aquest petit safreig. Ai, família, sort que vosaltres em feu cas sempre, perquè ara que us estava parlant de l'autoescola, l'altre dia vaig fer la pitjor pràctica que jo he fet mai. Quasi em xoco amb un peató, bueno, molt mala pràctica, total. Que espero vull fer-la millor perquè vaig sortir molt frustrada, però en plan, com de que està molt agobiada, com que mai em treu el carnet, bla, bla, bla. I en teoria pujo examen al juliol i és com que noto una pressió molt forta perquè, a més, estic gestionant una col·laboració no només amb ells, sinó amb una altra cosa també fantàstica relacionada amb això. Sí, penseu una mica, jo no us ho vull dir perquè ho puc agafar, si no, val? Però no els vull fer esperar i vull tenir un puto cotxe ja. Llavors, en fi, no són dies fàcils, però tot ho farem. Dies de molta feina, això després valores més els dies tranquils. Me'n vaig cap a l'autoescola i ens veiem després perquè, com us deia, si ho gravo és pitjor. Així que ja us explicaré com m'ha anat i ens veiem al bus. O potser ja a Barcelona, no ho sé. No ho sé, ja us ho dic que tenia molta feina, llavors no ho sé quan ens veurem, quan tingui temps. Segurament ja ho sabeu perquè no paro de dir-ho, però jo m'estic traient el carnet amb l'autoescola Pallars. N'hi ha per tot Catalunya i m'encanta com fan les classes. De fet, si en voleu veure alguna, ells tenen canal de YouTube i si no, jo tinc vídeos penjats al meu perfil d'Instagram. Hello, my family. He acabat la pràctica i em surt més a compte esperar-me ja a l'estació que no pujar a casa i dinar, així que he parat i he agafat uns llibrets de llom del consum que crec que són prou bons. Tinc moltes ganes de fer pipí. M'estic puto pixant i fins aquí una hora, 2 hores no podré pixar. Espero que la meva bufeta aguanti perquè tinc els meus dubtes. Espero no pixar-me a sobre. Bueno, aquests llibrets són bons. Dins el que és el menjar preparat, que mai és més bo, també. Bon profit si esteu menjant, Barcelona. Hi ha una cançó molt bona de l'Ed Sheeran, en realitat és dolentíssima, que es diu així. Tum, tum, i diu la Ramblas, amigos, superguiri. Li he demanat a en Pau si estava a la ràdio i m'ha dit que sí, ara estic anant a la ràdio perquè anirem junts al Primavera Sound, total. Una de les meves coses preferides de la ràdio és entrar per davant, perquè jo normalment entro per darrere. Llavors m'agrada entrar per davant i que em diguin tens un paquet i agafar-lo i fer unboxing i mai saber què és, perquè jo si sé que m'han d'enviar un paquet faig que me l'enviïn a casa meva, però quan no ho sé, moltes vegades la gent l'envia a la ràdio. I ara mirarem aviam si tinc un paquet o no, perquè em sona que sí, però no estic segura. Ara entraré i m'humiliaré a mi mateixa perquè ja veureu que no tenia cap paquet. Ai, l'alarma. Mira mi puto pana Pauleiva. Hòstia, quin de Gales! Sí, ara hi aniré. Hola. Tinc algun paquet? ¿Pero qué es, personal o de feina? És que em van dir que m'enviarien perquè és de feina. Perquè si no... Yo creo que no. Vale, doncs no. Aquí fins a les 7, si arriba algo yo t'ho guardo. Perfecte, moltes gràcies. Veus, són els millors. Avui vaig d'Héctor Ballerí. Hem de parlar d'un tema. Llegeixo Mercè Rodoreda Quina barbaritat. Hem de i parlar... no em masturbo. En el bloc anterior vas dir que et bevies el teu propi semen. Segurament Héctor Ballerí també fa això. Hem de parlar d'una cosa, família. Si us agrada en Pau, si us plau, obriu-lo en ell. Vale? Jo sé que en Pau és una persona... Que asco. És escarós ell, Perquè mira, ara està fent una guarrada històrica, està amagant els pinyols per aquí. Jo sé que pot caure bé i podeu pensar, Déu meu, vull fer petting amb en Pau, però no m'ho heu de dir a mi, perquè jo sóc la seva mother i em sento violentada. I llavors, obriu-lo en ell, no? No creus que és millor? També us farà ghosting, Això potser no és veritat? Clar. Uau. A en Pau li agrada molt fer-se mal a ell mateix i menjar fruites a les que en principi té al·lèrgia. Jo un dia vaig veure una pel·lícula de James Bond, de que el villano es prenia veneno. O sigui, cada dia es fa una dosi i al final, clar, està generant una intolerància a aquest veneno. No, I una tolerància. al final de la pel·lícula enxufa molt de veneno i el tio s'ho tanqueja. I és el que faig jo, realment. O sigui, jo soc al·lèrgic al poma i al pressa. I jo, aquí, ho ensenyo un segon,
La Juliana m'ha portat marcocs per ella i en Pau se'ls està menjant tots. Mira, mira. Aquí, la Juliana Canet, des d'aquí una abraçada, té uns albercocs Marcocs, jo li dic, Marcocs. però sí, albercocs. i em generen una mica d'al·lèrgia. Jo me'ls menjo tant en tant per fer fort el meu cos. I així es tanquejarà un préssec o una poma. No, poma me la tanquejo. Una poma me la menjo tant en tant. Un dia... I ara aquest és el nostre cap molestant. Estàs fent blog, veig, eh? Sí. Molt bé. Bueno, és el nostre dia a dia també, realment. El que el vlog Fem de blogs, YouTube. sí. Sí. Bueno, família, en Pau se'n va. Ja us he explicat una mica la seva història amb l'al·lèrgia, que és que es fa mal a ell mateix per evitar-se fer mal a ell mateix. Jo vaig a seguir editant. Yeah, okay. Bueno, el que us deia, no? Que a casa meva tenia gana, no tenia res per menjar i faig un pica-pica. Hi havia 2 pomes. La primera poma era molt petitona i me'l vaig estampar. I vaig veure que molt bé, o sigui, molt bé és... Res, em va picar una mica el nas i ja està. O sigui, realment, molt poc per lo que realment em fa una poma a mi. I dic, Me la saps què? tanquejo. Una altra. Pillo una altra, aquesta vegada, error meu, bastant més gran que la primera. I això, que me'l vaig tampar, i el problema és que estava sola a casa i sí que em va començar a picar molt la cara. Que vaig estar a punt de trucar al 112, però... O sigui, jo tenia por que a la que notava que se'n tanqués la tràquea, trucar immediatament. Però res, m'ho vaig tanquejar. Soc el puto amo. Ets un bàsicament. puto valent. No, parece, fora conyes. Això que ningú faci, ho faig jo perquè jo me'l tracto i no m'estimo. Sabeu que l'anterior blog va dir que hi ha gent que li agrada fer-se mal a ella mateixa després de dir que es bevia el seu propi semen? Doncs li agrada fer-se mal a ell mateix en molts altres aspectes de la seva vida. Sabeu? Pobret. Com que sóc bon nano, eh? Sí, és molt bon nen. Totes les que podeu lligar amb mi, arroba Kindagalit. No, de veritat, a mi no m'obriu, vale? Jo estic encantada de donar-vos el número d'en Pau Leiva, perquè ja ho he fet alguna vegada, però és que al final ell em renyarà i deixarem de ser amics, i deixarà d'aparèixer i el deixareu de veure, llavors, bueno. Això és marca blanca, no? O què? No, és una marca de gelats de la terra, o no sé. Ai, la puta. Avui provarem això. I hi ha catalans molt exitosos. Molt, és molt bèstia. Sí. És que sí. Creus que tu i jo serem un d'aquests catalans? No, però crec que són bones persones. Això també és un petit problema que té en Pau Leiva, que és el picant. Ell Sóc si no addicte menja al picant... Però no és ni broma, a més és veritat. És veritat, és un problema real. Un dia vas portar alguna que no picava i vas estar més trist. Sí, en general em passa, és un problema. És una addicció real. Això no sé que no és broma el que estic dient. No, és que això és veritat. Una addicció real al picant. Hi ha una cosa que ho diu del bon preu, que és que sempre et surts sentint pitjor persona perquè et fan arrodonir. Jo tampoc. Per què no funciona? Doncs ja tinc el meu postre i en Pau Leiva ja té el seu dinar, que és patates braves. Saluda al blog. Ei, bitxos, què tal? Bé, guapos? Estic sexy o no, jo? Estic super Està sexy. supersexy. No, que teu cames, nano. Molt bé! Molt petit. Quin llamp de cama, no, barraqueta? No pot, toca. No, és que tinc el gelat. No, A veure, fes-ho tu. Que suau, molt bé. Com un nen petit, nano. Ai, bueno, ja s'està despullant, que incòmode. Hi ha una cosa aquí que jo vaig arribar i em va impactar, és que hi ha un home que s'assembla a Hansi Flick, vale? És o no és? Sí o És no? És aquest, És clavat, el seu germà perdut. És Jo crec que no. Avui ensaladilla russa, perquè ens han de fer créixer les tetes, i el gatón amb gorgonzola Ai, i nous. no hi ha... Sempre dines coses que odio. És brutal, això. No sé com ho Això fas. és per guerrers. Aneu amb en barraqueta al lavabo. Tornem-hi. Recordes el Vietnam? A veure, com ens estava al lavabo? Ara, Pa, vols venir a pixar al lavabo? Ara veureu una comparació. Tu, però per què m'enfoca dalt, Gala? Jo us espero darrere. Però Gala, m'enfoca dalt, no? És com que no sé res. Vol fins en barraqueta. No em foca dalt, està bé. Ara està bé, vale. Va, anem. Que vagi bé. Bueno, anem a comparar tites, vale? Va. A veure. Va, bro. Jo soc el puc tu, Héctor Ballarín. Sí, jo que necessito aquest pla, mira. Ui, no, que estava més la tita al vídeo. Bueno, la Gala tindrà la meva tita. No, està bé la tita. Sí, crec que està més la tita. Hòstia, que caduca la Gala tinc un vídeo de la meva tita, Se t'ha vist de veritat? Jo crec que ens fa la tita, no? Hòstia. Crec que s'ha la Punta? Sí, la puntilla. Com l'he deixat molt ràpid. No, perquè me l'he tret tot de costat. Una bona pixada, ei.
I sobretot, després de pixar renteu-lo les mans putos guarros de merda. Tot bé, bro. Però quina edat creus que he guanyat? Ara, 1928-29, bro. Però també sembla una mica més gran, aquest cabell. O sigui, a part dels cabells llargs amb el fan... T'envelleixen, bro. Uns cabells t'envelleixen, bro. A mi no m'envelleix, bro. Hòstia, bo, una cosa, aquest plano així de... És com ojo de pez, sempre, no? És com... Yeah. És una passada, Ojo de pez. Sí, bro, l'hauríem d'invertir. Per la heavy. A veure, que som, seguiu a la heavy, i el podcast de Zona, Yes Baby. Si ens seguiu i arribem, que era... 1.000 subscriptors a YouTube, en Pau ensenya la tita a la directa, xupar. Bro, fàcil. Acabem temporada amb 1000, Solant de cabres, la millor puta aigua, promo. Hòstia, i enfoca sol, bro, quina barbaritat, mira com enfoca. I també, nois, una cosa molt important, el 13 de juny, últim episodi de la Heavy. No, l'últim episodi de la temporada en directe per tots i totes. Concretament, on era la ubicació? A la sala d'exposicions de Can Puget, a Manlleu, a casa, a Osona, que sí, 2 collons. El màxim un ple que puguem, endavant. Si voleu, Sold out. ens obriu. És que si ens obren també enviem formularis. No Si ens obriu, enviem formularis i foto de titola. Ja està. Va, nois. Va. Va. Quant rato? 3.000. Hem pixat prou ràpid. Molt bé, bro, no m'aguantis la porta, no. Veure? Mira com gira. Ei! Gala, hi ha un problema. Crec que ens fan la títol, en directe. Escunya. Ho hem de mirar de debò? Bueno, ja t'ho trobaràs tu. No vull. Crec que se'ns fan la titola. Ai, no, que desagradable, però ara ho és de broma, no? No, crec que volem un cop de massa de costat. Que asco, no vull ni tocar la puta càmera, tio. En Barraquet us vol ensenyar una cosa, família. Ei! Què dieu, socis? Marc Andreu, el killer de la Heavy, no vale? Que bàsicament hem posat la Heavy, el Tesla, que és la cosa més bèstia del món. És una cosa fora de... Quina barbaritat. Segons es veu HD 4K, Que sàpigues que això és de maltractador, Marc Andreu, el trato és de silencio. És d'absolut maltractador. No, Marc Andreu, tu sabràs. Que porta auriculars. No, és conya, no. No, que és un anava amb auriculars, maltractador. Que no anava amb auriculars, és un maltractador. Això escoltarem avui al Primavera Sound. És veritat, jo marxaré perquè vull tornar amb bus a mi casa. En Pau està liant petarda perquè té un DNI com cara d'indigent, Gala Pixela. Vale, i què passa? Que també el té caducat a sobre el DNI. Normal que no te l'acceptin, Bellerín. Hemos llegado, my family! Lofty? Era un puto Lofty. Era Lofty, el taxista. Que hijo de puta. El taxista ens ha dit que era... Ui. M'has desconfigurat tota la càmera, Arnau. El taxista ens ha dit que era Lofty just al moment que hem marxat. Ell ha escoltat. Ell és el millor. Ell en realitat ja fa olor de pixat. Lo del Primavera és... A tot això, aquella petita taca negra que veieu, verda, groga i blanca, és en Pau intentant aconseguir les entrades. Explicant pel·lis, bro. Amb Pau. Per no donar-me. Bueno, que vaig fent fotos de mi, però no m'agrada. Quina barbaritat. Creus que ho aconseguirà? No, bueno, clar, sempre. Mira. Sí, ho ha aconseguit. Mira, crema de sol, no? No. Hidrate, com que no? Què és? Un acondicionador pel cabell. Què collons vols tu condicionar pel cabell pel festival, tio? Què més hi ha? Aquí hi ha algú molt totxo, Hola, és enorme, això. Sí que fan aquesta cosa. Que aquests llibres estètics, no? Vale, sí. És un enderroc. Humor. Humor ninxo. Un got? Mola, quantes Hola, coses. està guapíssim, això. Un taps a les orelles. Crema solar. Crema solar, això tocava. Molt bé. Us n'heu cardat? No, però ara me'n posaré. Jo crec que també me'n posaré. Ho he aconseguit. Ho ha aconseguit! Titular, la foto amb el DNI és massa borrosa. Mira aquest tobogan, què et sembla? Hòstia, una puta bestiesa. Però aquí espero que no s'hi tiri cap nen. Baixa el nen en peces. Desquartitzat ja. Està en Carlos Peguera aquí, t'ho juro. Jo me cago. Ojalà trobar-nos-el. Estem a la carpa de 3CAT, que és just, és just abans d'entrar a les portes del Primavera Sound. Que fa molta calor. Ai. Hola. A més, a la càmera no li queda bateria. Vaig a carregar-vos, vale? Ens veiem després. You go watch me pull up on your body like it's summer. Take my clothes off in the water, splash around and get you blessed in holy water. I don't know. Fa superbé, no sé ni quina cançó és. Berta Rocks.
Vértebra. Radera. Vas a quedarte. Vas a puto quedarte. Vas a puto quedarte ya, ¿vale? Porque no. És un cop de primavera. Sí. Quan va néixer, Tenia 14 anys, perquè recordem que era més un adolescent quan va És molt fort fer això amb 14 anys. la Brat va començar en el moment que l'espermatozou va travessar la paret de l'ou. ¿Tens quicardos? Parezco una mosca. Molt xula. Et queda molt bé. Gràcies. Oh, que buenos, ¿no? Ets gelosa? Jo. Sí, molt. I lo malo? Hem acabat el program! Ai, jo diré el meu blog de la setmana que vinguin al teu blog a veure'l, vale? Ah, vale. No, és que no tinc la càmera i no tinc bateria. Ah, vale, i vosaltres aneu a veure el vlog de la setmana I així, d'Alberto Badel. recíproco. Vale. Que segurament, ja si mires aquest blog, segurament hagis vist el meu, saps? En plan, Ah, sí, que és la mateixa target. És el mateix Sí que és vibe. veritat. És veritat. tot el mateix però des de diferents pocs. Uau, jo ja tinc fred. Estic fent una sentadilla en un puto policlín que no es tanca bé i està sent el pitjor dia de la meva vida. Seguirem informant, espero no morir a l'intent. Mireu, és que de debò no el sé tancar. Bueno, doncs mala sort. El tema és, us abandono aquí perquè portar la càmera és literalment perillós, no vull que em robin, no vull trencar-la, i tot el que veureu a partir d'ara està gravat amb el meu mòbil. Així que si baixa la qualitat, I'm so sorry. Bye bye! Mira mi pana l'Andy. Hola, estic fent vlog. És un vlog. Nois, Has de cridar més, has de cridar. Nois! Estàvem preparant un assedio tremendo per entrar amb l'Andreu Joanola i en Joel Díaz i fumar-nos marihuana i cocaïna. Però això ho posaré. Bueno, ja, però és que és el que anàvem a fer ara, Però bueno, Ell no ha volgut, ell és el culpable, bro! Jo no. Em ven Joel Díaz amb una pastilla de la heavy i me l'enxufo cap al nas, bro. Hem aconseguit el que volíem, que estem és anant cap allà. estar anant cap a Estrella per veure en Joel Díaz i l'Andreu Joanola. Sí! Sí! El punt és intentar anar-hi de la manera més digna possible. Que ja ens han vist allà intentant entrar i que no podíem, bro. Això ha sigut, nens, 25.000 D'aura. Ara la recuperava. Explica el que ha A veure, passat. està passant una cosa molt humiliant ara. A part que estem assediant això, que se'ns està veient venir que som unes rates escaroses. Has de cridar més, bro. Estan sopant i els mirem sopar. Per mi és agressiu, és que quan menges i que t'està veient com menges, doncs jo estic fent el mateix amb en puto Joel Díaz. Avui hem decidit que no ens podíem humillar prou de cap de les maneres. Hem aconseguit entrar, bueno, en Pau Leva no ha aconseguit entrar, i després, quan hem pujat, ens han fet fora, bro. I ara estem menjant pasta. Bueno, nois, fins aquí la meva aventura al blog. Ha sigut un gran dia, el Cabarroc ho serà més.